Les bombolles de Pep Bou a Rebufa Planetes donaran el tret de sortida el 8 de febrer a la nova temporada del teatre El Patronat de la Garriga. En total seran 18 espectacles de circ, dansa, teatre i música clàssica que van dirigits a tots els grups de la població. Hi haurà actuacions locals com la del Cor Sarabanda i el seu homenatge a Narcisa Freixas i Manuel Blancafort, o Nats Teatre amb Molières. El teatre continuarà sent escenari del cicle de jazz i del Terra de Sons, on aquest any actuarà Joan Dausà i també acollirà el muntatge Idiota amb Ramon Madaula i Anna Saún i els espectacles de Reugenio i Tortell Poltrona. Volem seguir en la línia, diguem-ne, doncs, que ens ha portat a tancar la temporada del 2014 amb una mitjana, doncs, acumulada de gairebé 170 espectadors per espectacle. Nosaltres estem molt contents, doncs, d'haver assolit, doncs, aquesta xifra, que és millorable, però que ens ensenya, doncs, el camí a seguir, no? El cicle s'allargarà fins al mes de juny. Segurament en aquell moment ja estarà operativa la nova pàgina web del teatre. Amb aquesta nova eina es vol facilitar l'accés a la informació dels usuaris a l'equipament i fer més còmoda la compra d'entrades pels espectacles que s'hi facin.